Bona tarda a tothom, bon vespre. Moltes gràcies per assistir i connectar-vos a l'acte d'inauguració del curs acadèmic 2020-2021 de l'Escola d'Arxivística. Entenc que em sentiu perfectament i que em veieu i que no hi ha cap problema. Certament aquest curs acadèmic 2021 per tothom és un curs atípic, és un curs fora del normal, estrany, complicat i complex per a tothom, a tots els estaments de l'escola. Però malgrat la situació que estem vivint, hem volgut muntar aquest acte d'inauguració del curs acadèmic per diverses raons. Primera, per no trencar amb aquesta tradició que tenim a l'escola de fer aquests actes d'inauguració i seguir amb aquesta tradició, que ha estat sempre aquest acte un punt de trobada de tota la comunitat, diguem-ho així, de l'escola, però també un punt de trobada per als arxivers i les arxiveres del país. Però també hem volgut tirar endavant aquest acte, encara que sigui d'aquesta forma una mica estranya, aquesta forma virtual, perquè realment volem també donar un missatge, diguem-ne, de normalitat dintre del que és la situació. Som tossuts, ja ho sabeu, que som tossuts, i pensem que les activitats han de poder continuar en la mesura del possible. La pandèmia passarà i tots nosaltres seguirem i, per tant, en aquesta voluntat d'oferir un missatge de normalitat, creiem que les activitats, en la mesura del possible, s'han de seguir fent i per això estem aquí. Encara sense poder veure'ns les cares directament, però contents de compartir aquest acte una altra vegada amb tots i totes vosaltres. Però és veritat que haurem de fer aquest acte d'inauguració sense el que fèiem fins ara, com per exemple era entregar en mà els títols de màster a tots els titulats i totes les titulades. Tampoc podrem posar-los el que vam començar a fer l'any passat, aquelles bandes de graduació a tots els titulats i a totes les titulades. No podrem fer entrega en mà del premi al millor treball final de màster, i també em sap greu dir-ho, però no us podrem oferir aquell petit piscolabis, aquell petit refrigeri que sempre teníem a l'acabar l'acte i que ens permetia compartir amb tots vosaltres una estona distesa agradable per finalitzar l'acte d'inauguració que fèiem cada any. Això no ho podrem fer, però som aquí, som tossuts i som aquí. I per això us agraeixo encara més a tots i totes la vostra assistència en aquest acte avui. I si em permeteu, vull agrair especialment la presència de la senyora rectora de la Universitat Autònoma de Barcelona, rectora en funcions, la doctora Margarita Arboix. També vull agrair la presència del president de l'Associació d'Arxivers i Gestors de Documents de Catalunya, el senyor Joan Soler. Missatge especial també per a aquelles entitats que, malgrat la situació, segueixen apostant per donar suport a l'escola, segueixen creient en el projecte formatiu que és l'escola i, per tant, agrair als patrocinadors i als col·laboradors de l'escola la seva aposta i la seva presència avui. Estic parlant de Logisdoc, Serveis Integrals, estic parlant també de Magma Cultura, estic parlant d'Àctic, Assessorament i Gestió Antic, de l'Associació d'Arxivers i Gestors de Documents de Catalunya, del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, de l'empresa Artiplan i del diari El Periódico. També agrair al nostre professorat, al nostre personal docent de l'escola, que crec que la seva resiliència, diguem-ho així, la seva capacitat d'adaptació, de transformació en aquest entorn, diguem-ne, complicat i de forma sobtada haver de passar d'una modalitat presencial on tots ens sentíem còmodes a un entorn digital que no ha sigut senzill. Per tant, a tot el personal docent, moltes gràcies de veritat pel vostre esforç. Però sobretot vull i crec que l'escola, parlo en representació de l'escola, volem fer una menció especial, encara més especial, si cas, un agraïment encara més sincer, evidentment, a tot l'alumnat, per la confiança, crec, per la paciència i per la comprensió, ja que us heu sentit, deixeu-m'ho dir així, directament afectats per aquesta situació tan inesperada que ens vam trobar i que ens trobem i tan complicada.
Per tant, a tots i totes vosaltres, un missatge, també deixeu-m'ho dir, de suport i de compromís perquè tant des de la universitat com des de l'Escola d'Arxivística hem fet, farem i estem fent el possible perquè la situació afecti el menys possible el vostre aprenentatge i la vostra capacitació professional. I no em vull deixar, finalment, d'agrair també la seva presència, evidentment, avui, però un agraïment de forma potser sincer, evidentment, però de forma potser més emotiva a tot l'equip de l'escola, a tot l'equip de l'ESAGET, a les diferents coordinacions de les diferents línies formatives que tenim i també la gent de suport que tenim a la Fundació de l'Autònoma, ja que només ells, només elles saben les dificultats que hem hagut de superar en aquesta situació. I en última instància, per tant, traslladar-vos, i si pot ser, un missatge de confiança i d'optimisme, i ja us dic que som tossuts, hem de tenir la capacitat d'aprendre de la situació que estem vivint i crec que hem de saber aprofitar les oportunitats que se'ns obren al nostre davant en aquesta situació. S'han generat oportunitats molt importants per nosaltres, moltes oportunitats, i crec que com a arxivers i arxiveres, com a gestors i gestores de documents, de dades i d'informació, jo crec que hem d'encarar i ser capaços d'aprofitar aquestes oportunitats. Gran part de les organitzacions de la nostra societat, del nostre país, del nostre entorn, han hagut d'adaptar-se a una situació nova per ells i comencen a sorgir, a aflorar les necessitats de control i de gestió i tractament dels documents i de la informació. Hi ha una oportunitat, siguem capaços i capaces d'aprofitar-la i oferir-vos aquest missatge de confiança i d'optimisme. Per tant, moltes gràcies a tots i a totes per la vostra presència avui en aquest acte d'inauguració. Bé, seguidament passo a presentar la conferència inaugural d'aquest nou curs 2020-2021. Enguany, i seguint amb aquesta línia que ja portem fent en els darrers anys, hem volgut portar com a conferenciant una persona que sigui experta en l'àmbit de les noves tecnologies, de la societat interconnectada, de la societat digital, i veure com aquest nou context, aquesta nova societat digital té impacte en la nostra professió. I per això avui comptem amb la doctora Gemma Galdón, experta en anàlisi de polítiques públiques, en l'impacte social, legal i ètic de les tecnologies, en l'auditoria d'algoritmes també. La doctora Galdón és fundadora i directora d'Èticas Research and Consulting i va ser finalista del Premi de la Unió Europea a les dones innovadores l'any 2017. És analista de polítiques de formació i ha treballat en projectes relacionats amb la vigilància i els drets humans, també sobre l'impacte social de la tecnologia, les ciutats intel·ligents, la privacitat, polítiques de seguretat, etc. Va fer el doctorat a casa nostra, aquí, a la Universitat Autònoma de Barcelona, on també va estudiar un màster en gestió pública, va ser nomenada directora del programa de polítiques de seguretat de la Universitat Oberta de Catalunya, ha treballat a l'Institut Transnacional d'Amsterdam, a l'Institut de les Nacions Unides per la Formació i la Investigació, a l'Institut Català de Seguretat Pública i un llarg, etc., de centres on ha col·laborat. També potser l'heu vist col·laborant en diferents mitjans de comunicació i la Gemma, la doctora Galdón, ens farà avui una conferència que porta per títol Prohibit oblidar. Prohibit oblidar. Privacitat, identitat i drets en l'era de la digitalització. Em sembla que mirarà d'explicar una mica com aquest procés de digitalització d'absolutament tot allò que fem, què escrivim, com i quan emmalaltim, què comprem, on anem, tot queda absolutament digitalitzat. Aquest totalitarisme de la digitalització i això està obrint una nova era de registre i control i no sé si vau veure el 30 minuts de l'últim diumenge que parlava precisament d'això i com tota aquesta situació generen per primera vegada a la història com oblidar és més car avui en dia que recordar. Aquesta situació té implicacions importants, ja ens ho explicarà, també pel món de l'arxivística, però sobretot per la privacitat, la identitat i l'autonomia de les persones que ens movem en aquesta societat. Però crec que el millor és que ens ho expliqui ella. Gemma, sisplau, quan vulguis pots connectar l'àudio, la càmera veig que ja la tens i nosaltres el que farem és escoltar-te. Moltes gràcies i tens la paraula. Gràcies a vosaltres, bona tarda. Gràcies per la invitació, per la presentació
I la veritat és que em fa molta il·lusió fer avui aquesta ponència. Em fa molta il·lusió fer ponències en català, en faig poques i sempre és una alegria, encara que ho faci des de la distància. Em fa il·lusió també perquè crec que la perspectiva que plantejaré avui és una perspectiva que no sempre tinc l'oportunitat de plantejar, que és el paper de la memòria i del record en la digitalització, que és un tema que crec que és clau, molt important i que no sempre es posa sobre la taula, i crec que sou el públic ideal per plantejar i per repensar en aquest àmbit. Em fa il·lusió per això, pel tema, em fa il·lusió pel públic. Crec que el món dels arxivers, jo he tingut molta experiència, molt de treball amb arxivers i bibliotecaris i bibliotecàries als Estats Units en temes de privacitat i protecció de les llibertats, i crec que sou un sector clau en la definició dels nous drets en aquesta nova era digital impulsada pel Covid. Per tant, em fa molta il·lusió també pel públic que sou. I en tercer lloc, em fa molta il·lusió també perquè no passa cada dia que tinguis un familiar entre el públic, i la meva cosina és la cap de l'arxiu de Mataró, i em fa també especialment il·lusió parlar-li a algú tan proper i que connectem aquests mons. Per tant, normalment m'agrada molt parlar i explicar allò que faig, i avui una mica més. Comentava que em fa il·lusió el tema perquè el tema de la memòria és un tema que a mi m'ha regit sempre en la meva feina, l'adonar-me que per primera vegada en la història, amb la digitalització, amb l'eclosió del món de les dades, per primera vegada és més car oblidar que recordar. Crec que és un tema d'una profunditat i d'un impacte brutal que sovint no se'n parla o queda relegat per altres temes, altres urgències o altres protagonismes en temes digitals, i crec que és un tema que té un impacte molt i molt profund. De fet, no és només que sigui més car per primera vegada oblidar que recordar. De fet, en el passat, abans de la inversió de la impremta, recordar era pràcticament impossible. La tradició oral era molt difícil de fixar, ho sabeu millor que ningú. Amb la impremta no és un recurs barat, és un recurs que es va abaratint amb el temps, però que continua tenint uns costos d'entrada alts, el generar memòria, el fixar coneixement. I amb internet hem avançat de cop moltes revolucions, no? I amb internet no s'oblida res mai. No perquè no vulguem, sinó perquè no podem. El món digital no sap eliminar les dades que recull. Un cop hem creat una informació digital, tenim molt poques eines per fer-la desaparèixer. I inclús quan la fem desaparèixer no tenim cap garantia que aquesta peça d'informació no ha estat replicada o reproduïda en algun repositori del que no tenim control. Per tant, oblidar ja no és només que sigui car, és que és impossible. I això pels arxivers potser us sembla l'escenari ideal, perfecte, però el que estem veient és que això té impactes importants sobre aspectes importants de la nostra vida. Al final, que les nostres notes d'EGB no s'oblidin mai, o que amb la Covid les nostres redaccions, quan anàvem a l'escola, les opinions dels mestres, que també queden digitalitzades, no s'oblidin mai, puguin ressorgir en qualsevol moment per perseguir-nos o per donar una fotografia d'algú que ja no som, té implicacions socials importants. Que allò que comprem al supermercat sigui conegut i analitzat per part de diferents actors també té implicacions importants. De fet, un dels primers moments de debat sobre la privacitat als Estats Units es va produir fa més de 10 anys, quan va saltar a la premsa la queixa d'una família que havia rebut a casa propaganda per la compra de productes per dones embarassades. I a través d'aquesta propaganda, el pare i la mare van descobrir que la seva filla adolescent estava embarassada. La filla no li havia explicat al supermercat que enviava la propaganda que s'havia quedat embarassada, encara, però a través del seu historial de compra, el supermercat havia arribat a la conclusió que era un historial de compra que encaixava amb una persona que pogués estar embarassada i va decidir començar a enviar-li propaganda personalitzada, revelant aquesta informació superprivada en el seu àmbit familiar, i des de llavors hi ha codis de bones pràctiques de quines dades es recullen i no es recullen quan fem la compra al supermercat. Però, bàsicament, allò que comprem al supermercat no s'oblida mai. I encara menys si fem servir targetes de fidelització, tampoc s'oblida el que busquem a Google. Cadascuna de les búsquedes que fem és registrada per fer estudis de mercat o estudis socials. Alguns
amb impactes molt positius. Gràcies a les cerques de Google, per exemple, estem aconseguint descobrir efectes secundaris de medicaments que no estaven mapejats, perquè en els assajos clínics aquests efectes secundaris no apareixien, però si tens una quantitat important de la població que després de prendre's un medicament, després de buscar tal medicament, busca mal de panxa, pots començar a pensar que hi ha una possibilitat que aquest mal de panxa sigui una conseqüència d'aquest medicament. Per tant, ens permeten coses fantàstiques, aquesta informació, però també ens permet entrar a casa i entrar a la ment de tota la humanitat, de saber allò que ens preocupa, allò que busquem, allò que ocupa la nostra ment en un moment determinat. Per tant, aquesta possibilitat de recordar ja no es queda en allò que volem declarar, en allò que diem, allò que expressem, allò que fixem com a coneixement en un llibre, en una llibreta, en alguna peça escrita o gravada en àudio, sinó que fem un salt qualitatiu de nou i el que fem és registrar els nostres pensaments moltes vegades o informació que bàsicament el que revela és quins són aquests pensaments que tenim. Per tant, aquest escenari ideal, podríem pensar molts arxivers, en realitat ens està generant molts problemes i molts reptes en termes de com encaixem aquesta digitalització rapidíssima, vertiginosa, amb com reconciliem això amb els drets col·lectius i individuals. Jo, de fet, el que volia és convidar-vos en aquesta primera part de la presentació a reflexionar precisament sobre aquest impacte, a sortir de la part més formal de la capacitat de registre, a sortir d'aquest espai de celebració de que ho podem registrar tot, de que la feina de l'arxiver és més fàcil i més rellevant que mai, també més complexa, però accedim a molta més informació, però això té un impacte importantíssim sobre molts drets individuals i col·lectius. Us comentava abans l'exemple aquest de l'escola, no? Si l'escola, aquell examen que vas fer, aquella redacció on parlaves de coses que vivies en el teu entorn privat, aquella nota que vas treure aquell any que vas tenir un mal any i vas suspendre diverses assignatures, són informacions que en el seu moment tenen un impacte que coneixem, però que en el futur poden tenir un impacte que desconeixem, que no sabem com ens pot tornar aquesta informació en el futur per perseguir-nos o per arruïnar-nos les possibilitats de qui serem en el futur. Al final, la identitat és una cosa canviant, no només canviant en el temps, si ens autoanalitzem cada X anys veurem que evolucionem com a persones de forma increïble, però no és només un tema temporal, no és només un tema seqüencial, també gestionem la nostra identitat de forma depenent fortament d'amb qui estem. No som la mateixa persona, no mostrem els mateixos trets d'identitat en un entorn laboral que en un entorn familiar, que en un entorn d'oci amb amics. Inclús amb amics som diferents amb una tipologia d'amics o amb una altra. Aquesta capacitat de gestió de la nostra identitat forma una part fonamental de la definició de llibertat. La capacitat de definir-nos, de gestionar aquesta identitat en contextos diferents, forma part intrínseca de l'experiència humana. I el que fa internet, el que fan les dades, és destarotar aquest espai que ja teníem apamat, on havíem après a viure. La vida que coneixem, la forma de construcció de la identitat que coneixem, està ajustada a un món que ja no existeix. El món en el qual podem gestionar lliurement les nostres identitats està deixant d'existir. Jo sempre dic que em sento molt afortunada de tenir més de 40 anys, perquè això vol dir que els primers 20 anys de la meva vida no estan en cap telèfon mòbil de ningú. No hi ha cap festa a la que jo pogués participar o cap intervenció que jo pogués fer abans de tenir l'ús de raó que m'ha donat l'edat adulta que pugui tornar a perseguir-me. I, per tant, no m'he de plantejar moltes preguntes que els joves d'avui no poden no plantejar-se, que és quin és l'impacte del que faig avui sobre el que faré demà. I fins a quin punt soc lliure quan sempre tinc la por de que tot allò que faig avui pot tornar en un futur fora de context. Com gestiones la identitat i la llibertat en aquest nou escenari és un tema que no estem posant sobre la taula alhora que condemnem a totes les persones joves o ja no tan joves, qualsevol persona menor de 25-30 anys ja viu en un escenari totalment diferent del que hem viscut les persones que tenim més de 40 anys i no creem espais per reflexionar sobre això i per repensar el paper d'aquesta identitat i aquesta llibertat en aquests nous escenaris. Moltes vegades els arbres de la digitalització, la intel·ligència artificial, els robots, ens treuen l'espai que hauríem de dedicar a parlar de què passa amb l'experiència humana en aquests nous contexts creats per les dades, en base, sobretot i especialment, a la memòria. La memòria com un dels temes fonamentals
que sacseja el món de les dades. I, de fet, adonar-se d'això és un dels temes que ha portat, com us deia al principi, ha tingut molta relació amb grups d'arxivers i de bibliotecaris i bibliotecàries dels Estats Units, perquè precisament aquest és un col·lectiu que després de l'11 de setembre, quan es comencen a fer lleis de control de la població per tal d'evitar atemptats terroristes, és un dels col·lectius que més se significa en la defensa dels drets individuals i col·lectius vinculats a la llibertat de pensament i aquesta capacitat de desenvolupar la nostra pròpia llibertat o el desenvolupament de la nostra pròpia identitat. Són els bibliotecaris i bibliotecàries dels Estats Units els que es neguen a passar informació sobre quina és la llista de llibres que la ciutadania fa servir o consulta a les biblioteques. En un moment determinat, el Patriot Act, la llei de patriotes que es comulga després de l'11 de setembre, estableix que es fa una llista de llibres que poden ser susceptibles de ser consultats per persones seduïdes per la radicalització islàmica i la llei el que pretén inicialment és que cada vegada que algú consulti algun d'aquests llibres, inclòs, per exemple, del Corà, salti una alarma i aquesta persona sigui investigada per si de cas tingués vinculacions amb el món del terrorisme. Són bibliotecaris, bibliotecàries i arxivers els que diuen que això és una vulneració de drets fonamentals importants, llibertat de pensament, i que el coneixement no implica radicalització, sinó que el coneixement pot formar part d'un procés d'investigació precisament vinculat a evitar escenaris de terrorisme. Però perquè veieu com l'espai de gestió de les llibertats fonamentals i de la memòria ha jugat en certs entorns un paper fonamental en posar sobre la taula aquest tipus de reflexions. I per entendre també com aquest impacte de la tecnologia va molt més enllà d'allò del que normalment parlem, permeteu-me que us posi un altre exemple d'un àmbit en el que també he treballat moltíssim, perquè em sembla que ens ajuda també a fer aquesta obertura de ment i començar a plantejar-nos la tecnologia des de perspectives que no són les més habituals, però que crec que són les de més impacte i les més rellevants. En els últims anys, per exemple, els processos migratoris, cada vegada que viatgem, no només per migració, sinó inclús per turisme, la nostra identitat ja no la mostrem en base a un document físic, en base a un passaport o en base a un carnet d'identitat, sinó que realment el que ens està identificant és la biometria, el reconeixement facial o la petja dactilar. Al final, quan passem una frontera, ens consulten el nostre document, però el que fan és validar-lo amb una base de dades que el que fa és un matching amb les nostres dades biomètriques. Quan jo vaig començar a estudiar l'impacte d'aquest procés sobre les dinàmiques migratòries de persones que volien venir a la Unió Europea, el que ens vam començar a trobar és que aquest canvi, aquesta incorporació de la biometria com una forma de gestionar la identitat, que s'havia incorporat com una millora tècnica, fins ara el control de la identitat el fèiem a través d'un document físic i a través d'un policia de frontera, ara ho farem a través d'un rostre, d'uns trets corporals i a través d'una màquina que posarem als aeroports. Això que no es va ni discutir a nivell polític, perquè era una millora tècnica, qui pot estar en contra d'una millora tècnica, el que vam descobrir és que la digitalització d'aquest procés d'identificació el que estava generant eren impactes sobre drets fonamentals brutals, el més greu dels quals és que hem començat a veure migrants que per tal d'amagar la seva identitat, com que cremar el passaport ja no és una opció suficient, perquè la seva identitat està en el seu cos, el que fan és mutilar-se. Veiem cada vegada més casos de persones que s'automutilen la petja digital per deixar de ser identificables, per poder deixar enrere un passat d'opressió, un procés migratori, etc. Perquè veieu com moltes vegades coses que plantegem en l'àmbit digital com si fossin millores tècniques incontestables, qui no vol més tecnologia, qui no vol aquesta suposada neutralitat, qui no vol la innovació, moltes vegades aquest discurs ens impedeix fer aquest estudi i l'impacte social d'aquest canvi, quin serà. I l'impacte social que provocarà compensa? És acceptable en termes de drets fonamentals? L'incorporem, mitiguem l'impacte negatiu sobre aquests col·lectius per tal de poder aprofitar realment la innovació sense que aquesta innovació tingui víctimes? Aquest és el procés de pensament que us voldria una mica animar a fer i que és el que faig jo amb la meva pràctica quotidiana. Davant de cada nova innovació, intentar identificar quins són els impactes positius i negatius que pot tenir a mig i a llarg termini
i aquells impactes negatius mitigar-los a través d'especificacions tècniques. Per tant, permeteu-me aquest petit capítol del tema de fronteres perquè em sembla que també, en termes d'identitat, obre una mica el camp de pensar, reflexionar sobre com la tecnologia està impactant les nostres vides i com aquest prohibit oblidar no és només prohibit oblidar aquella festa que vas fer als 15 anys on vas fer coses que als 25 anys et fan vergonya, en aquell moment et semblaven fantàstiques, semblava una bona idea en aquell moment, però als 25 ja no fan tanta gràcia i als 45 ja ni t'ho explico, però com al final aquest prohibit oblidar va sovint molt més enllà d'un tema de coses que no vull que se sàpiguen i comença a entrar en temes de drets fonamentals, de la possibilitat de reinventar-te, de deixar enrere un passat d'opressió o repressió en un país no democràtic, per exemple. Com aquesta fixació de la identitat o fixació de la identitat en el cos de forma que no sigui eliminable o canviable, té un impacte social que moltes vegades no posem sobre el mapa de l'impacte de les tecnologies i tendim a subratllar sempre les coses positives de la tecnologia i això no ens permet sovint construir els mecanismes de mitigació de l'impacte negatiu perquè assumim que l'impacte negatiu de la tecnologia no existeix. Com a societat ens encanta la tecnologia, estem terriblement seduïts per tots els gadgets i telèfons i botonets i llumetes i ens costa molt fer preguntes rellevants a aquestes noves tecnologies. I és un tema, crec que és urgent i important. Però tornem una mica a la memòria. Internet no només no oblida, en aquest sentit no és com un superarxiver, no és un ull que ho registra tot, només. Internet i tot allò digital ho recull tot amb l'objectiu de fixar-ho, però també amb l'objectiu d'utilitzar el record per generar predicció. I per això estem en l'era de la intel·ligència artificial. Per això diem que els algoritmes d'aprenentatge automàtic el que fan és dir-nos què passarà en el futur. En realitat, ningú prediu el futur no el sap ningú, per sort. Les bruixes es pertanyen als contes i ningú té una bola de vidre. Però els algoritmes prometen preveure el futur, quan en realitat el que fan és gestionar la informació del passat i emetre judicis probabilístics sobre què pot passar en el futur. Per tant, és predir el futur en base al passat, que és un exercici terriblement limitant. Però a això li diem la capacitat de predicció de la tecnologia. Tota aquesta informació que anem generant quan comprem, quan fem búsquedes, quan anem pel carrer i una càmera de vigilància captura la nostra cara, quan llegim un llibre online i queda registrat el ritme, el que llegim, tota aquesta informació s'utilitza per entrenar els algoritmes que decidiran en un futur coses de tot tipus. Al supermercat, si tenim moltes dades sobre què ha comprat les persones en el passat, els supermercats el que diuen és amb aquesta informació prendré millors decisions sobre quin estoc he de tenir i quin tipus de client em compra què i, per tant, a quin tipus de client li he d'enviar quina publicitat. Aquesta idea de la publicitat personalitzada, publicitat segmentada, tan de moda a l'actualitat. Però, bàsicament, el que fa és això, és com s'han comportat les persones que són com tu en el passat i, en base a això, pensar què és el que et pot interessar més per avançar-me a les teves predileccions. Si en el passat la gent del teu perfil ha comprat més Coca-Coles que Pepsis, doncs t'enviaré més propaganda de Coca-Cola que Pepsi. Al final, els algoritmes el que fan és això, són un codi matemàtic, són una fórmula matemàtica que el que fa és, en base a comportaments passats codificats, a fer una estimació probabilística. Això permet, per exemple, que quan obrim el telèfon per anar a treballar i arribem tard i volem assegurar que arribem, el telèfon ens digui la millor ruta si hi ha un embús o qualsevol tipus de problema a la carretera. Quan el telèfon ens diu quina és aquesta millor ruta, no hi ha un enanito darrere del telèfon mirant avui quina serà la ruta que hauria de fer tal persona per arribar a la feina. El que hi ha és un processament massiu de dades en el passat i en aquest dia, fins al moment que tu fas la consulta, quina ha sigut la dinàmica entre el punt A i el punt B que tu has introduït. I la intel·ligència artificial el que fa és a través de l'aprenentatge automàtic i doncs jo crec que la millor ruta serà aquesta. No sempre té raó, però moltes vegades ens facilita molt la vida. El mateix quan comprem, si comprem algun producte per internet, després de comprar-lo o quan l'estem comprant, el sistema ens diu les persones que han comprat aquest producte en el passat després han comprat tal altra cosa, perquè volen animar-nos a consumir més.
Però això es fa en base no a qui som nosaltres, no ens estudien a nosaltres, sinó les dades del passat, la persona que ha fet clic en aquest producte, després han tendit a fer clic en aquest, aquest i aquest. I la forma de generar consumisme és a través d'aquest anàlisi de comportament passat. Això passa, com us dèiem, amb el telèfon mòbil i les rutes, passa quan compres a Amazon, però passa també quan vas a demanar una hipoteca. Quan demanes una hipoteca, la decisió sobre si mereixes una hipoteca no es basa només en el teu historial creditici, sinó que cada vegada més es basa en la intel·ligència artificial, que el que fa és veure les persones amb el teu perfil socioeconòmic i la teva localització geogràfica en el passat, quin risc han tingut de no retornar aquesta hipoteca. I si en el passat les persones del teu perfil han tingut un risc alt, tu no rebràs aquesta hipoteca. Cada vegada més la decisió no és personalitzada, sinó que és en base a aquest perfilatge que permet la intel·ligència artificial i aquest processament massiu de dades del passat. Passa el mateix a urgències. A moltes urgències mèdiques, ara terriblement d'actualitat amb el tema de la Covid, qui decideix l'ordre d'atenció mèdica ja no és un especialista mèdic, sinó que és un algoritme. En base, de nou, a aquestes dades històriques. En el passat, una persona amb les teves característiques i les teves dolències ha necessitat una atenció en tal moment i, per tant, passes davant o darrere d'aquesta llista. A Catalunya, el risc de reincidència de les persones que han estat condemnades per delictes menors l'estableix un algoritme. Qui determina si vas o no a la presó a Catalunya és, en part, un algoritme. I a nivell espanyol, qui assigna el risc a les dones que van a denunciar maltractament a la policia, el nivell de risc que se'ls ha d'atorgar i el nivell, per tant, de protecció judicial que reben aquestes dones es determina també per un algoritme. És a dir, els algoritmes ens envolten de formes cada vegada més importants i de més conseqüències per la nostra vida. I això podria ser fantàstic si els algoritmes funcionessin bé o si els algoritmes fossin millors del que són. El que passa és que els algoritmes el que fan té molt poc a veure amb el coneixement humà. La intel·ligència artificial no té res d'intel·ligència. Parlem d'intel·ligència artificial i d'aprenentatge automàtic donant a processos tècnics noms que s'assemblen a processos humans, quan en realitat no s'assemblen en res, no funcionen en cap cas com un procés humà, però així tots entenem, li donem més atribucions a la tecnologia de les que realment té, perquè al final els algoritmes són, com us deia, és un càlcul, és un mecanisme bastant simple. I de fet l'algoritme per funcionar necessita 3 coses bàsiques i les 3 són problemàtiques. Necessita, per una banda, simplificar la informació, per altra, amplificar la informació i, per altra, prendre una decisió. Els algoritmes simplifiquen perquè aquest càlcul que fa l'algoritme, la intel·ligència artificial, si li afegim masses inputs de dades, el càlcul es torna massa complex i el risc d'error és massa elevat. Per tant, la majoria d'algoritmes que ens envolten són algoritmes molt simples. Són fórmules molt curtes en aquest sentit. Us posaré un exemple. Fa ja un any, un cotxe autònom, els cotxes autònoms funcionen amb algoritmes, són màquines algorítmiques. Un cotxe autònom als Estats Units va atropellar a una senyora que creuava un carrer. El tema va acabar judicialitzat per saber qui tenia la responsabilitat, si el conductor, la conductora en aquest cas, si Uber, que era el propietari del cotxe, si qui desenvolupa el software del cotxe. I és la primera vegada que a través del procés judicial hem tingut accés al codi dels algoritmes que regeixen com condueix un cotxe autònom per una carretera. Doncs el que vam descobrir, el que hem descobert gràcies a aquests documents judicials, és que el cotxe autònom d'Uber no estava programat per identificar una persona humana fora d'un pas de vianants. I callo un moment perquè crec que és un tema que jo quan ho vaig llegir vaig haver de quedar-me en silenci una estona per digerir-lo. Els cotxes autònoms són incapaços d'incorporar la complexitat real del món que ens envolta. L'única forma de treure un cotxe al mercat ara mateix amb la tecnologia que tenim és reduint tant la complexitat que bàsicament no entén el món que l'envolta. I per tant no entén que una dona pugui creuar una carretera fora d'un pas de vianants i per tant l'atropella, en aquest cas, amb resultat de mort. Els algoritmes que ens rodegen són
d'aquesta mala qualitat. Estem rodejats d'algorítmia que funciona molt malament perquè promet resoldre i abordar problemes complexos a través de la simplificació. I això no és possible. Simplificar implica simplificar. I si simplifiquem, no podem fabricar algoritmes de conducció, per exemple, o qualsevol algoritme que posi en risc la vida o la mort o les oportunitats vitals d'una persona. El mateix, amb un exemple una mica més light, els algoritmes, si entrem en una aplicació per lligar, per trobar parella, l'algoritme no fa l'esforç de conèixer-nos. L'algoritme el que fa és agafar 3 o 4 atributs i en base a aquests atributs i els match que s'han fet en el passat, ens proposa una sèrie de connexions. Però és una anàlisi de la nostra persona terriblement superficial. Per sort, amb una aplicació per trobar parella, l'impacte és relativament petit i el màxim que pot passar és que perdem mitja hora fent un cafè amb algú amb qui no hauríem d'haver parlat mai. Quan l'algoritme decideix coses més importants, com us parlava d'hipoteques, oportunitats vitals, feines, etc., ja estem parlant d'un altre tema, estem a un altre nivell. Us deia, doncs, que els algoritmes simplifiquen, però també amplifiquen. Si l'algoritme o qui dissenya l'algoritme no és conscient que aquestes dades d'entrenament de les que us parlava poden reproduir dinàmiques socials perjudicials, el que farà l'algoritme és recollir tota aquesta informació de la que té poder, amb la que ja compta, i reproduir aquestes dinàmiques. Per dir-ho fàcil, els algoritmes que ens envolten són masclistes i racistes perquè la societat és masclista i racista. I parlo de masclisme i racisme com les discriminacions més evidents, però qualsevol altra línia de discriminació que us pugueu imaginar, com que tenim algoritmes tan senzills i de tan mala qualitat que ningú s'ha preocupat de mitigar aquest risc de reproducció, d'exclusió i discriminació, el que fa l'algoritme és recollir aquesta discriminació constant i amplificar-ho, convertir-ho en la norma. I això ho veiem constantment, per exemple, en els algoritmes que utilitzen els motors de cerca de feina. Fa ja un any i mig, crec, una persona denunciava a internet que quan va decidir canviar el seu nom a Infojobs, un dels portals més coneguts per buscar feina a l'estat espanyol, va decidir canviar el seu nom de nom de dona a nom d'home i immediatament denunciava el tipus d'ofertes que rebia havien canviat, tant el perfil, feines més tècniques, com la remuneració. Per què? Perquè en el món real els homes fan feines més qualificades i millor remunerades que les dones. Per tant, si l'algoritme tu l'alimentes de món real, d'aquesta informació sobre el passat, i no mitigues, no fas un ajustament estadístic perquè l'algoritme redreci, compensi aquesta discriminació, el que fas és reproduir-la i amplificar-la. I a més, els algoritmes moltes vegades s'equivoquen. I s'equivoquen no ja perquè aquesta predicció no sigui possible, no ja perquè el que passarà demà no té per què ser el que va passar ahir, perquè el comportament del passat no és sempre el millor predictor del que passarà en el futur, sinó perquè moltes vegades les decisions de dades que prenem per alimentar l'algoritme estan equivocades. I tornaré a l'exemple mèdic que us feia abans. Un dels algoritmes que tenim, amb els quals comptem amb una auditoria, és un algoritme mèdic utilitzat als Estats Units per decidir la priorització de persones que van a la sala d'emergències. L'auditoria, que no la vam fer nosaltres en aquest cas, el que va descobrir és que l'algoritme decidia la priorització en base a despesa en el passat. És a dir, si una persona amb les teves característiques i dolències en el passat havia costat $1 milió, curar-te, passes directament al primer de la llista. Si en el passat la teva dolència amb les teves característiques i símptomes havia costat $10, passaves al final de la llista. El que va descobrir l'auditoria és que com que l'hospital era propietat d'una companyia asseguradora i qui havia encarregat l'algoritme era la companyia asseguradora, l'algoritme s'havia entrenat amb dades econòmiques, no amb dades mèdiques. I, per tant, la decisió que estava prenent de com prioritzar les persones no tenia res a veure amb la urgència mèdica. Hi ha dolències que podem tornar algú d'una mort imminent, com amb un atac de cor, amb una inversió molt petita, i, en canvi, dolències a més llarg termini, com un càncer, que requeriran molta inversió, que és una mica igual que tenim avui o si que tenim demà, perquè són processos a més llarg termini. L'auditoria va permetre veure
que ja no és un tema només de com funciona l'algoritme, sinó quines decisions hem pres per convertir problemes socials complexos en inputs de dades. I aquí és quan tota aquesta societat digitalitzada, tota aquesta informació, aquestes dades amb les que comptem, veiem que la clau ja no és tant aconseguir-les. En el passat, l'important, el difícil era aconseguir les dades. Ara estem en la fase de com organitzem, com privilegiem aquestes dades i com construïm problemes socials complexos, com els abordem en base a inputs de dades. I quines són les dades que ens permetran abordar aquests problemes socials complexos des del respecte per als drets fonamentals i des de la incorporació d'aquesta complexitat social. Per tant, us diria com a pista de futur també de l'arxivística, potser va per aquí. La dificultat ja no és trobar la informació, sinó com gestionem aquesta informació i, de fet, molta de la feina que feu ja té a veure amb això. Per tant, aquests algoritmes simplifiquen, amplifiquen i s'equivoquen. I això, que era un escenari que ja ens preocupava l'any passat, amb la Covid, la urgència d'abordar aquests temes s'ha multiplicat per molt. La importància que comencem a parlar d'aquests aspectes és més urgent que mai perquè de cop tot és digital. De cop tot el que fem s'ha digitalitzat. Si en el passat la penetració de telèfons mòbils, d'internet, d'aplicacions de videoconferència era important, però en molts grups d'edat era encara molt desigual, de cop tothom s'ha vist empès a ocupar aquest espai. Hi ha estudis que diuen que en la primera setmana de la pandèmia a l'estat espanyol el teletreball va passar del 4% al 88%. Això estem parlant dels primers moments de pànic general i segurament aquest 88% no s'ha mantingut durant tots aquests mesos, però només que s'hagi mantingut en el 20%, només que baixi del 88 al 20%, ja estem parlant que s'ha multiplicat per 5 aquest 4% que teníem anteriorment. Per tant, hi ha hagut un procés de digitalització improvisada que ha fet que de cop la informació de moltíssima més gent, informació d'aspectes molt més importants de la nostra vida, estigui en aquesta xarxa que no oblida, que tot ho recorda i que tot ho fixa. Això ens dona noves possibilitats. Jo avui us parlo des de la Corunya. Ens permet treballar o mantenir la ficció de més o menys treballar durant aquest temps. Gràcies a la tecnologia hem pogut mantenir una certa normalitat a nivell professional i també a nivell personal. Jo vaig poder estar relativament a prop de la meva àvia abans que morís, abans de l'estiu, gràcies a WhatsApp i gràcies als vídeos. La tecnologia ens aporta coses boníssimes, però segurament per potenciar l'aportació positiva hem de saber entendre i mitigar també l'aportació negativa, perquè amb aquestes possibilitats venen també riscos. I si hi ha riscos, haurem de començar a parlar de formes de mitigació i també, que em sembla important, de drets. El dret a la transparència algorítmica, el dret a que tot allò digital sigui transparent, a que puguem saber com es prenen les decisions, a que aquests elements d'intel·ligència artificial que decideixen si entrem a una escola, si ens atenen al metge o si tenim una hipoteca, saber com funcionen, el dret a aquesta transparència algorítmica, el dret també a la reparació. Sovint assumim tant que la tecnologia funciona de forma perfecta i millor que les persones, que no construïm els mecanismes per rescatar o per assistir a les persones que són afectades negativament per aquest algoritme. És a dir, si una persona, un algoritme decideix que ha de tornar a la presó perquè el seu risc de reincidència és elevat i aquesta persona considera que la decisió és equivocada, on pot reclamar els seus drets? Aquests drets que ja tenim en l'àmbit no digital, que tenim proteccions i formes de queixar-nos i de plantejar dubtes, quan entra la tecnologia moltes vegades tot aquest espai desapareix. Com construïm mesures de remei, indemnització, rectificació i reparació a les persones afectades per aquest tipus de decisions, per tota aquesta informació fixada que torna en forma d'algoritme per impactar sobre la seva vida. I sobretot temes de drets vinculats a la justícia algorítmica. Com protegim els col·lectius vulnerables en aquests processos? Al món d'internet, la normalitat és un home blanc de mitjana edat. I tot el que no és un home blanc de mitjana edat és l'excepció. I l'excepció en termes algorítmics vol dir que tens més risc. Els algoritmes de crèdit tendeixen a donar-nos menys crèdit a les dones, no perquè siguem pitjors pagadores, som millors pagadores, objectivament, sinó perquè l'algoritme compta amb menys dades de dones que en el passat han rebut crèdits. Per què? Perquè han estat excloses durant molt temps del sistema bancari normalitzat. Però l'algoritme, si ningú hi posa remei,
això no té per què ser així, s'hi pot posar remei, però si ningú hi posa remei, l'algoritme sempre el que farà és que tothom que no és majoritari es converteix en un factor de risc dins de la societat tecnològica, dins de la societat digital. Com aconseguim que tots aquests col·lectius vulnerables, tot el que no és home blanc de mitjana edat, pugui reclamar els seus drets i pugui rebre serveis digitals amb una certa garantia, amb la millor garantia d'equitat i de tracte just. Per tant, com a drets fonamentals, aquesta transparència, reparació i justícia algorítmica em sembla que són temes que emergeixen amb moltíssima força. Perquè al final, i això crec que en sabeu més vosaltres que jo, la informació que generem no és qui som. I allò digital el que fa és construir una imatge de qui som en base a la informació que ha pogut gestionar de nosaltres. I nosaltres moltes vegades som molt més que tot això. Som molt més que una nota, que un full de notes a 8è d'EGB. Ja no existeix l'EGB, no ho sé. Però som molt més que les qualificacions que vam rebre a l'escola. Som molt més que una experiència laboral concreta. Som molt més que una interacció social específica. Som una sèrie de trobades, moments, processos que gestionem des d'una perspectiva profundament humana, profundament irracional, per bé i per mal, i profundament complexa. El món digital està molt lluny d'entendre aquests processos humans. I, per tant, quan pretén fer-ho, el que fa és pervertir-los. Ens converteix en Frankensteins de dades i la imatge que gestiona de nosaltres internet té molt poc a veure amb qui som. I, a més, d'aquest Frankenstein és un Frankenstein que no controlem. Jo no sé quina imatge de dades té de mi el meu supermercat, el meu govern o el meu metge. Jo sé les dades que he donat, però no sé les que s'han aconseguit a través de la compra-venda de bases de dades a nivell global. Per tant, estem en un món que pretén ser millor perquè sap molt més, que pretén millorar l'experiència humana a través de la codificació d'absolutament tot, però que quan ens retorna decisions en base a aquesta informació ens permet veure com de fallit és aquest model. Per tant, com construïm humanitat en aquest nou món hiperdigitalitzat, com construïm complexitat en aquestes noves bases de dades on ens sobren les dades, però el que ens falta és capacitat, intel·ligència i sensibilitat per analitzar-les, i sobretot com protegim els drets fonamentals que ens hem sabut garantir en el món analògic, com traduïm aquests drets fonamentals en àmbits digitals que encara avui no controlem de cap manera. I ho deixo aquí. Moltíssimes gràcies per l'atenció. Moltes gràcies, Gemma. La veritat és que per mi he escoltat molt atentament les teves paraules, la teva conferència. Jo crec que ens has donat aquí per una banda, algunes visions optimistes i d'oportunitat per nosaltres, de l'altra, una sensació una miqueta complicada de com se'ns presenta el futur. Estaria bé si poguéssim estar en un entorn presencial, segurament la teva intervenció hagués donat peu a molts comentaris i ara és complicat amb aquesta relació a distància o digital que tenim. Però, hosti, jo sí que m'he quedat amb algun parell de qüestions que has dit i que m'agradaria dir, perquè sobretot aquesta idea inicial que deies de col·laboració que has tingut dels arxivers, has parlat de bibliotecaris també, de gestors de la informació, a l'hora d'intentar donar una visió més d'acord amb la protecció de les dades personals, en tot aquest món tecnològic. És veritat que els arxivers, nosaltres fa temps que diem que som garants de drets i llibertats de la ciutadania, no? El que deies tu a nivell de transparència, d'accés a la informació, etc. I ens sentim la responsabilitat de ser garants d'aquests drets. I fins i tot podem esdevenir, o esdevé l'arxiu com a concepte, pot arribar a ser un contrapoder, no? El que és el relat governamental o institucional. I, per tant, és veritat que se'ns obren unes perspectives, diguem-ne, en aquest nou entorn, que tot i una miqueta la por que ens pugui generar, i crec que hi tenim molt a dir, però és una sensació potser personal i pot ser compartida per altres arxivers i arxiveres,
és que ens sentim, diguem-ne, formigues davant de gegants, en aquest sentit. I com podem fer front a tot aquest món, fer front? Com podem, el que deies tu, mitigar aquests riscos o prioritzar aquesta humanitat en contra d'aquesta visió, diguem-ne, més mercantilista de les nostres dades? I la veritat és que anem una miqueta perduts en aquest sentit, penso, perquè no sabem com podem, des de la nostra parcel·la professional, com podem fer front a aquests gegants tecnològics o aquests gegants que utilitzen les nostres dades. I, per tant, aquesta col·laboració que deies dels arxivers que heu tingut en aquests projectes dels Estats Units, hòstia, la veritat és que potser un altre dia en demanarem que ens vinguis a explicar-nos-els concretament, per veure realment en què consistien i poder-hi participar, dir la nostra o veure quin seria aquest. Gemma, gràcies per la teva intervenció. Convido els professors que estan assistint, les professores que estan assistint en aquesta conferència, que en les properes classes discuteixin amb els alumnes al voltant del que ens has dit, perquè així també donarem veu als estudiants que puguin dir la seva. Gemma, si no et sap greu, et quedes amb nosaltres fins al final de l'acte i tot seguit el que farem és passo la paraula al Joan Soler, el senyor Joan Soler, que és president de l'Associació d'Arxivers i Gestors de Documents de Catalunya, perquè com a representant de l'associació col·labora estretament, fins i tot l'origen de l'escola és en la mateixa associació, doncs que comenti el que cregui i que després ens anunciï la persona guanyadora del millor treball final de màster, que em sembla que ja està a punt. Joan, quan vulguis. Què tal? Bona tarda. Bona tarda a tots. Gràcies, Joan, per donar-me pas. I, en fi, jo volia aplaudir la Gemma Galdón, perquè, esclar, amb aquestes coses així actuals ja no podem fer ni aplaudir ni fer les coses, no? En fi, enhorabona per la xerrada que ens has ofert, que ha sigut molt interessant, molt suggeridora, i que són reflexions que, bé, com apunta el Joan i com hem comentat d'alguns professors també a classe, ens fan pensar sovint, d'acord? Sempre ens hem venut els arxivers com a gestors de la complexitat, però em sembla que la complexitat se'ns està fent molt gran. Aleshores, també el que hem de trencar és la imatge que hi havia a principis de segle XXI d'arxivers o arxiveres superhomes i superdones i saber treballar en equip i sumar-nos a altres coneixements, siguin més tecnològics, més jurídics, més de les ciències de la informació, en els quals puguem aportar el nostre valor. Com que el problema s'està fent molt gran, com més coneixement sumem de diferents àrees, més hi podrem fer front i podrem col·laborar en aquesta creació d'un internet una miqueta més just, més ètic, més a favor de la protecció dels drets humans i dels drets de les persones, que és al final el que anem veient que tot es va fent gran i que no som capaços com a societat de frenar. Per tant, en fi, gràcies, Gemma, per les paraules que ens has ofert, que ens han obert una vegada més les idees i les ganes de pensar que tenim en aquesta escola. En fi, jo estic aquí com a representant de l'Associació d'Arxivers, com a president i com a la persona que he de llegir un premi que ens vam inventar fa un parell d'anys amb l'Escola d'Arxivística que era necessari de poder donar els millors treballs de final de màster per estimular precisament aquesta recerca en l'àmbit de l'arxivística o d'aquesta nova arxivística que volem que es vagi difonent, que trenqui amb les imatges clàssiques i que obri noves fronteres. Ho vam fer des de l'associació amb l'Escola d'Arxivística perquè no existeixen premis en arxivística a Catalunya i que són aquelles coses que ajuden des de modestament a que la gent se senti una mica reconeguda i que no fem les feines per no res, sinó que realment valgui la pena dedicar els anys d'estudi i les hores que dediques a fer aquests treballs de finals de màster, que a vegades les reculls de les teves hores vitals en família, poder-les reconèixer d'algun tipus de manera. Llavors, aquest any, d'ençà que es van presentar tots els treballs de final de màster,
l'escola i l'associació en va triar 5, que ara us els llegiré, d'acord? Llegiré els títols d'aquests 5 candidats al premi i que serà el nostre primer reconeixement a aquestes persones que han fet aquests treballs. El primer treball que està candidat en aquest premi porta per títol Requeriments arxivístics i de gestió documental en la contractació de serveis TIC de l'administració pública, que és un treball de final de màster que l'ha fet la Yolanda Corredera Anera. D'acord? Que em sembla que està per aquí, que l'he vista. El segon treball porta per títol Biaix de gènere als fons de l'Arxiu Municipal de Barcelona, anàlisi i proposta de millora, que l'ha realitzat la Laia García Prades. El tercer es diu La pràctica notarial a l'escrivania de Manresa, segles XIII i XIV, a càrrec del Josep Masnou Prat de Sala. El quart es diu Taules d'avaluació dels documents clínics, una proposta per la gestió i la conservació de la documentació clínica, a càrrec de l'Ariadna Morente Pagès, que també m'ha semblat veure-la per aquí. I, finalment, el cinquè treball que ha arribat en aquesta fase final porta per títol Arxius eclesiàstics per l'estudi genealògic, classificació i geolocalització de 5 sèries documentals de fons parroquials a càrrec de l'Ainoa Zuazo Hernández. Per tant, són 5 treballs molt variats que són la demostració del camp vast en què l'arxivística actualment treballa. És per això que diem allò de la complexitat i que se'ns fan les coses grosses, perquè hem de tractar escrivanies del segle XIII i noves tecnologies aplicades a la contractació pública. Per tant, en fi, molt bons treballs tots 5, i després que reunís el comitè que ha avaluat tots 5 treballs, ara ve el moment important, i és quan he de llegir la frase, la clàusula, Joan, tal qual ho hem posat, perquè no m'invento. Endavant, Joan. Va, ara és el moment, no? Ara és el moment, no podem posar el redoble, però... No podem posar el redoble, d'acord. Ara no és el moment que desconnecteu, ara direm coses importants. Doncs bé, diu així l'acte d'això, diu d'acord amb els criteris establerts en el punt 8 de les bases del premi, ara hauríem d'ensenyar les bases del premi ara per veure el punt 8, però entenc que ho hem acomplert, la comissió avaluadora resol que el premi S7, Associació d'Arxivers, el millor treball de final de màster del màster en arxivística i gestió documental del curs 2019-2020 és per el treball Requeriments arxivístics i de gestió documental en la contractació de serveis TIC de l'administració pública de la Yolanda Corredera Anera. Enhorabona a la Yolanda. Jo també t'aplaudeixo i la gent no pot fer res, però en fi, enhorabona Yolanda per haver estat la guanyadora per el teu extraordinari treball. I dit això, diguem, et torno la paraula, Joan. Sí, i a la Yolanda em sembla que si ella no li fa res està a la sala i si vol fer uns comentaris o vol dir alguna cosa, té el micro obert, Yolanda, tampoc t'hi vegis obligada, però ens agradaria veure't i que poguessis dir la teva. Va, Yolanda, ens dius alguna cosa? Ens ha de dir si accepta el premi. Diu, no el vull. Yolanda, res, uns segons, si no vols dir res, no hi ha cap mena de problema, ho entendrem i seguirem amb l'acte. Perdona, Joan, és que, vale? Ara sí, Yolanda. Vale. Doncs no sé si veieu una foto estranya, és que estic amb el mòbil. Primer de tot donar les gràcies pel premi que he rebut. Estic una miqueta nerviosa, no l'esperava. I res, comentar que el treball el vaig fer en un sentit molt pràctic i d'intentar que sigui d'aplicació útil. I el Covid i la pandèmia i el confinament va també ajudar a poder treballar el treball de manera intensa i res, ha sortit crec que un treball pràctic. De fet, jo ara mateix amb la meva feina l'estic fent servir i res, doncs no sé, moltes gràcies, no tinc molt més a dir.
Gràcies, Iolanda, per les teves paraules i per ser valenta i felicitats pel treball i pel premi, perquè realment vaig estar jo en el teu tribunal de la defensa i és molt bon treball. La veritat és que m'ha dit la comissió, perquè la comissió jo no hi era, que ha sigut molt difícil poder triar un dels treballs i al final s'havien de decantar per un i han acabat optant pel de la Iolanda, però la resta de treballs és que eren treballs extraordinaris. Jo crec que això ens dona una voluntat de continuar amb aquesta idea de seguir fent recerca, investigant en arxivística i que els estudiants que pugen ara animar-los a fer treballs igual o més bons dels que ens hem trobat en aquests darrers temps. Res més, Iolanda, moltes felicitats, gràcies.